Hola, bona tarda. Estem aquí per comentar una nova lectura ara ja de lectures de primavera amb aquest bon temps que tenim ja amb nosaltres. Avui comentarem Dolça introducció al caos de Marta Orriols, el nou llibre de Marta Orriols, que és el seu tercer llibre. Amb 4 anys, pràcticament, Marta Orriols, des de la seva primer recull de llibres i després a la gran presentació que va fer amb el llibre Aprendre, com aprendre a parlar amb les plantes. Marta Orriols s'ha presentat davant de tots nosaltres que en poc més de 4 anys com una gran escriptora, com una gran autora que està present en totes les nostres lectures. Fins ara ha treballat amb l'editorial Periscopi. En aquest llibre, Dolça introducció al caos, també s'ha traduït al castellà, s'ha publicat també amb Lumen. I en aquest cas ens torna a parlar d'alguns dels temes que ja apareixien amb com aprendre a parlar amb les plantes, com és, per exemple, el tema de voler ser mare, que la protagonista del llibre de la novel·la anterior ja s'ho plantejava, que no volia ser mare i, en canvi, s'ho ha de plantejar perquè a la seva parella, tant si com no ho vol ser pare i posa en risc la continuïtat de la parella a canvi de ser o no ser pares. Les relacions de parella també apareixen aquí una altra vegada molt amb una posició molt forta, no? I la psicologia entorn a totes aquestes relacions de parella, amb una parella de ciutat, amb una parella amb feines importants i el que suposa la maternitat per una dona que treballa amb una feina amb la qual té ganes de ascendir, ganes de tenir un lloc en el món laboral i que vol tenir visibilitat més enllà de només el fet de guanyar-se la vida, no? En el primer llibre es tractava des d'un punt de vista més de Gairell, no? Diguéssim, però aquí es centra bàsicament en aquest fet, en el fet de que pugui una dona voler plantejar-se no voler ser mare perquè té altres prioritats de la seva vida que poden ser laborals, que poden ser creatives, que poden ser de manera de pensar, que poden ser que la teva manera de ser, de plantejar-te la maternitat en el moment en què estàs no et sembla bé o no et sembla adient plantejar-te la maternitat, o que simplement perquè en el teu moment laboral tu pots voler preferir plantejar-te doncs altres qüestions que no pas la maternitat, i que ets, i en tot moment la protagonista ho té molt clar, i en tot moment ningú discuteix que la protagonista tingui el dret a tenir-ho clar, de plantejar-se que ella és la que decideix si vol ser mare o no. Però de seguida apareix el punt de si t'ho planteges i el teu company vol ser pare, ets un egoista. I des d'aquest punt de vista ja es trenca la relació, no? Ja hi ha un tall, no? Un tall d'abans i després de el punt en el qual apareix el moment en què es planteja jo no vull ser mare, jo en aquest moment no vull ser mare, jo en aquest moment no em sento preparada, no vull ser mare o no m'interessa ser mare per les raons que siguin, culturals, laborals, de pensament filosòfic, etc. Doncs ja hi ha un trencament perquè encara que socialment en la generació en la que es tracta estigui completament entès que la dona és la que té la decisió, sempre hi ha la mirada aquesta de sí però no.
la decisió és teva, però, ostres, ets egoista perquè no tens en compte a l'altra persona, perquè no tens en compte les decisions de l'altra, perquè no tens en compte la mirada de l'altra. Quan és el teu cos, quan és la teva vida, quan és sempre, precisament, la societat el que ha fet és obligar a la dona a, i precisament les generacions anteriors el que es trobaven, és que precisament, per exemple, en el llibre que la Marta Riols ens presenta anteriorment, Com aprendre a parlar amb les plantes, la protagonista decideix que en un moment donat, que potser per mantenir la parella li caldrà tenir un fill, no? Perquè si no pot perdre la seva parella, no? I en aquest cas la nostra protagonista, que és una generació més jove, no? Doncs decideix mantenir-se, no? En què ella és la que ha de decidir sobre el seu cos, la que ha de decidir sobre la seva vida, la que ha de decidir sobre com porta la seva vida laboral, en aquest cas tant la Marta com el Dani, que són la parella protagonista d'aquesta novel·la, tenen feines de tipus artístic, de tipus... ella és fotògrafa, ella és guionista, no? I els dos tenen ambicions de millorar la seva posició laboral, tenen feines mal pagades i amb poca continuïtat laboral, però mentre que el Dani es deixa portar per a qui li pugui donar més expectatives de feina i per la seguretat que pot tenir les petites feines que va trobant, etcètera, etcètera, la Marta vol trobar altres opcions de vida, no? Vol trobar altres opcions que li donin millors feines, que la omplin més com a persona, que la omplin més com a allò que vol trobar en la seva feina, en la fotografia, fer exposicions, viatjar, buscar més oportunitats laborals, potser fora de Catalunya, fora de Barcelona, viatjar a Berlín, a altres llocs on pot ser que hi hagi més oportunitats laborals per ella. I això en Dani li fa por, té un punt una mica covard, no? Ell mateix ho reconeix, de que si li ofereixen projectes més ambiciosos els agafa, no? Però no és ell el que en primer lloc els genera com a la Marta, i precisament aquesta valentia de la Marta de fet li fa una mica d'enveja, no? Bé, i quan es troba en la decisió, per motius també a vegades personals, no?, de la seva pròpia infantesa, de com va patir el dol de la mort del seu pare i tal, ell es planteja que potser a ell sí que li agradaria ser pare, es troba en un punt en què es planteja que és egoista la Marta per no voler ser mare, però ell no es planteja en cap moment l'egoista que és per ho voler en tot moment obligar. Tot i que diu, no, jo no l'obligaré, no, jo, ella és lliure de fer el que vulgui, no, és veritat que és la seva decisió, però a poc a poc va intentant fer actituds que la volen obligar a canviar d'opinió, no? Fins a arribar a un punt, no?, que aquests gestos, no?, que la fan, de, en lloc de parlar d'un embaràs interromput, a parlar del nostre fill, a parlar del nostre nen, a parlar de lo bé que ens ho passaríem cuidant d'aquest nen, no?, fent que allò que és només la interrupció d'un embaràs per la Marta acabi prenent una forma de que realment ella se senti malament en si mateixa, que se senti culpable en si mateixa i que vegi que el Dani no l'entén gens, no? Com lo malament que l'està passant, com és de difícil aquestes decisions i com les dones les portem a dintre per sempre més, no? I que per tant, per això han de ser unes decisions pròpies de la dona i no pas de l'home, perquè és el nostre cos, és la nostra vida i és les conseqüències les portem fins al final, per bé o per mal, des de tots els punts de vista, no? La Marta Oriols ens
fa veure molt, molt, molt clar des del principi el punt de vista del Dani, perquè precisament sempre és el punt de vista que no tenim sovint, no? Que sovint tenim un punt de vista de l'home com més socarró, com més infantilitzat, no? I aquí ens vol la Marta fer incidir de forma punyent en com els homes a vegades poden incidir en aquest procés de decisió, en aquest tipus de decisions que una dona ha de prendre en un moment donat de la seva vida i que a vegades poden incidir per mal, no? Fins i tot el Dani arriba a un moment en què es planteja fins i tot fer una mena de xantatge sentimental, no? Dient, bé, si tu vols anar a Berlín i accedir a aquestes noves feines que et poden oferir o que t'estan oferint, aquest, d'acord, però a canvi seràs mare del meu fill, no? Quan es planteja tot això, no s'adona a compte de com està seguint d'egoista ell a l'hora de fer aquests plantejaments, i del dolor que està causant a la seva companya, no? I com aquí s'està creant ja un esvoranc, no? En la relació de parella entre ells dos, no? A l'hora de parlar les coses d'aquesta manera entre ells dos, no? Precisament aquesta manera d'actuar del Dani és la que crea la separació entre la Marta i el Dani, per la qual la Marta no va a parlar amb ell de moltes de les coses que la fan mal, no? I que la tenen corgelada de tota aquesta situació, sinó que qui va parlar és amb el seu pare, no? Que potser l'entén millor, o més que entendre-la millor és que la deixa viure i la deixa lliure per decidir com ella vulgui, no? Li diu, tu mateixa, tu ets qui decideixes, no? I aquesta llibertat que li dona el seu pare és la llibertat que no li dona el Dani, no? Perquè té aquest punt d'egoisme, mentre que alhora l'acusa amb ella de ser egoista perquè no pensa en ell, no? Sinó que només pensa en ella i en el seu futur laboral, en la seva futura, amb la fotografia, etcètera, etcètera. I, per exemple, la Marta es troba amb amigues seves, no? Que quan em parla d'aquest tema li diuen, home, però és que tu jo t'ho penses de que perdràs el fill, que ets una mica egoista, que potser no penses, que... I ostres, es planteja de que la Marta, de que l'entorn social l'aboca a que no... A l'entorn social no ajuda gens a que una dona sigui lliure a l'hora de prendre aquest tipus de decisions per si mateixa, no? De que encara la societat ens aboca a prendre la decisió de ser mare per sobre de ser persona, de ser dona, de ser el que vulguis ser com a tu mateixa, no? I en canvi és una altra companya de la feina del Dani, la Clara, la que li posa molt clar, no, al Dani, dient-li, però tu no t'adones de què és la seva decisió i de que el que estàs fent és horrible perquè l'estàs culpabilitzant de mala manera. Després us llegiré un trosset perquè veieu aquest precís moment en què el Dani es dona compte de com d'horrorós és que et culpabilitzin d'aquesta manera, que et fagin sentir d'aquesta manera les teves pròpies decisions, que el teu cos no sigui pas tot del teu, de la teva decisió, sinó que et fagin sentir culpable i egoista per part d'una altra persona, no? La Marta Orriols en aquest llibre torna a utilitzar un tipus de literatura amb frases curtes i molt escuetes, però alhora amb descripcions molt llargues, amb flashbacks que ens van enrere i que a través dels quals coneixem altres personatges que envolten a la Marta i al Dani, com són la mare del Dani, com són els pares de la Marta, i d'aquesta manera es configura a la resta de personatges en aquests flashbacks, en aquestes descripcions. També ens configura una Barcelona, que no és gens marca, que no és gens maca, és una Barcelona de barri, la del barri de Sant Andreu, però també és una Barcelona cultural on el segell és
diners, rapidesa, gens amable, gens per la cultura, que tot és a preu baix, que tot es ven, que la cultura no es valora per si mateixa, sinó per al que es reporta amb diners, amb producte, amb vendes, etcètera, etcètera, no? No? Tant amb la fotografia, en el món de la fotografia, com en el món de la televisió, dels guions, etcètera, etcètera. I el món de la cultura no es valora res en aquesta Barcelona que ens mostra la Marta Orriols. És un llibre molt interessant, que val molt la pena, amb un tema de fons del que val molt la pena reflexionar i en què totes i tots ens tenim que sentir implicats, i que és molt recomanable de llegir. Us llegiré aquest fragment que us comentava. Diu així: la Clara va fer dringar el gel movent la copa davant dels ulls endormiscats a manera d'avís. La Marta és jove. Si té la sort d'estar massa ocupada vivint la vida i ser mare, no entra en els seus plans a curt termini ni se t'acudeixi d'insistir, Dani. Tampoc ho facis si simplement no entra en els seus plans. No ho facis i punt, sents? Mossega't la llengua tantes vegades com faci falta abans de dir-li res del que desitges. Si això xoca amb el que ella vol, ni t'imagines com d'aterridor pot ser això per ella. Aterridor? Se li va regirar l'estómac. Es va sentir un monstre. La vida sovint exigia vanitat, però no en aquella ocasió. Què estava fent? Què havia fet? Quina mutació psicològica l'havia portat fins a l'extrem de contradir a la Marta a les últimes hores? Es va mirar la Clara i va fer el gest d'iniciar alguna resposta digna, una disculpa, un intent d'entendre's. Però sabia que mai seria capaç de posar a paraules el desig inabastable de retrobar-se amb el seu pare a través d'un fill propi, cobrir un buit amb un fill, un objecte fantasejat. Ell no ho podia entendre, per tant no ho podia fer entendre a ningú. Bé, fins aquí aquest petit detall del llibre de la Marta Orriols, que espero que us vingui de gust de llegir, el llibre que comentarem al Club de Lectura de la Biblioteca de Can Sant Joan ben aviat, de Montcada, i que, com us dic, val molt la pena de llegir i de reflexionar sobre els temes que ens planteja la Marta Orriols. Gràcies i fins la propera lectura de primavera.